Nosaltres, quan hem plantejat la remunicipalització, sempre hem estat parlant dels serveis que prestava l'Ajuntament de Barcelona i que per diferents polítiques impulsades pel govern del Partit Popular o de Convergència i Unió s'han anat privatitzant, externalitzant, i que són serveis bàsics de competència municipal. Podríem estar parlant de les escoles Bressol o de la Televisió Pública de Barcelona, que s'ha estat finançant sempre amb diners públics i ha funcionat com una televisió pública però externalitzada, i això és una anomalia. I per tant, en aquests serveis nosaltres sempre hem plantejat la necessitat de recuperar la gestió municipal completa d'aquests serveis. En tot cas, no li puc respondre detalladament perquè el que estem fent és un mapa de les externalitzacions municipals actuals, perquè efectivament ens hem trobat que molts serveis, fins i tot dins de l'Ajuntament, de les instal·lacions dels propis departaments i àrees de l'Ajuntament, hi han cada cop més coses externalitzades, en gran part, per desgràcia, a conseqüència de la llei impulsada pel seu partit, la coneguda com llei Montoro, que sota l'excusa de l'austeritat en realitat el que fa és provocar la privatització de serveis públics i l'externalització, impedint la contractació i l'oferta pública. Aleshores, davant d'aquesta dificultat, el que estem fent és un mapa d'aquestes externalitzacions per, primer, ser transparents i que tota la ciutadania pugui conèixer totes aquestes operacions, i després veure en cada cas, efectivament, quins són prioritaris, quins es poden recuperar i amb quines estratègies. O sea, que usted no tiene ni idea de ni los servicios, ni el coste, ni el calendario. Porque mucho bla, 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 pero uno de sus eslóganes de campaña, Barcelona en venta, resulta que cuando lleva ya 6 meses las elecciones municipales, sigue sin tener un compromiso de gobierno, ni siquiera es capaz de identificar los servicios. Y algunos son muy fáciles, porque los hicieron los tripartitos municipales y, por tanto, también Iniciativa por Cataluña. Los servicios sociales del ayuntamiento, el servicio de atención domiciliaria, el tranvía, diversos ámbitos de gestión del transporte público, la venta del 85% de funerarias, más de la mitad de los aparcamientos de titularidad municipal, los activos de Regesa, la propia Marina al Porvell, que se amplió y se con la concesión y se autorizó el cambio de titularidad con los tripartitos en Barcelona y en Cataluña gobernando. Por tanto, usted, Iniciativa por Cataluña. Y usted no tiene ningún calendario ni cuál es el coste, por ejemplo, para municipalizar el servicio del agua o de BAMSA. ¿No va a revertir la operación al final? Era uno de sus compromisos. ¿Y el tranvía? ¿O es que los 200 millones pesan mucho? Y no va con ese discurso de cuando lo hacían unos es privatizar y cuando lo hacían ustedes era externalizar servicios, porque según su argot no privatizan. Han externalizado ya en este mandato, siendo usted alcaldesa, el mantenimiento de las fuentes, 21 millones del ALA, el alumbrado público, 19 millones de euros, e incluso hoy han prorrogado las auditorías que tienen que realizarse el Ayuntamiento de Barcelona a la empresa que fracasó en su auditoría del Palau de la Música. Ni siquiera ha intentado hacer como la señora Carmena, la alcaldesa de Madrid, de encargárselo a las universidades. Ni siquiera eso. Y, por lo tanto, usted ha pasado del sí se puede al si te vi no me acuerdo. Y de aquí a poco tiempo pasarán de estar exhibiendo camisetas de colores a que los barceloneses le saquen los colores por la demagogia y el falso populismo de su discurso. Senyor Fernández, es nota que vostè té una llarga experiència en aquest consistori i domina perfectament el format. A mi li he de confessar que la combinació de l'hora, el cansament, la gana i les seves provocacions em posen d'un mal humor perillós. De totes maneres, farem una crida a la tranquil·litat. Si em deixen parlar regidors i regidores, estem acabant. Li diré que efectivament només arribar al govern municipal vam garantir la gestió directa d'escoles Bressol, que sens dubte són un servei municipal bàsic, i per tant vam revertir un procés de privatització en la seva gestió. Això li puc respondre immediatament i li puc dir que hi ha bàsicament 3 grups, 3 tipus d'externalitzacions, però clar, en pocs segons sap que no li puc respondre seriosament i adequadament. Hi ha externalitzacions que poden incórrer en cessió il·legal de treballadors i que de fet hi ha qüestions judicials ara mateix obertes, com és el cas de BTV que abans ens hi referíem, no? I que nosaltres estem d'acord amb garantir la municipalització. Estan els serveis públics essencials, com l'escola Bressol. Estem a favor de la gestió directa i farem tot el que puguem, malgrat les lleis del Partit Popular, per garantir aquesta gestió directa. I hi ha altres serveis que potser no es pot revertir l'externalització, però treballarem per millorar les clàusules i evitar la precarietat en el sector.